dit, bona tarda. Obrim sessió del ple extraordinari urgent a les 5:10 del dia 29 de desembre de 2017. El primer punt de l'ordre del dia és la declaració de la urgència de la sessió plenària extraordinària urgent del dia 29 de desembre de 2017. Els acords adoptats són ratificar la resolució de l'alcaldia de la convocatòria d'urgència d'aquesta sessió que té per objecte els següents punts de l'ordre del dia. Aprovació inicial de la modificació de crèdits 14/2017. Aprovar inicialment el projecte expropiatori de prestació conjunta del projecte de construcció del retorn de l'accés al polígon industrial a Massiguer. El 4 és ratificació de la resolució de l'alcaldia 173/2017 de 19 de desembre de 2017 d'aprovació d'urgència del pla econòmic financer. I el 5, aprovació del contracte d'arrendament del terreny per l'aparcament del local. L'aprovem, la sessió urgent. Vots favorables? Abstencions? Vots en contra? S'aprova la urgència amb 4 vots favorables i 3 vots en contra. El segon punt de l'ordre del dia és l'aprovació inicial de la modificació de crèdits 14/2014. La modificació de crèdits consisteix en una disposició del romanent líquid de tresoreria i els acords adoptats són aprovació inicialment l'expedient de modificació de crèdits 14/2017 del pressupost vigent i segon, exposar el punt d'aquest acord mitjançant inserció d'anuncis al butlletí de la província de Barcelona, al taulell d'anuncis de la corporació per un termini de 15 dies compradors des de la llamada de la inserció del darrer anunci als efectes de que tot interessat pugui presentar les al·legacions, suggeriments i reclamacions que consideri oportunes. És que si no se presenta l'acord inicial de dret definitiu, procedirà a la seva publicació de la reforma. Raül Casado, com a regidor d'Hisenda, ens explicarà aquesta modificació de crèdit. Bé, gràcies Montse, bona tarda a tots i totes. Portem avui al ple de la corporació aquesta modificació de crèdit del pressupost, encara vigent d'enguany. Tal com indiquen els antecedents de la documentació del ple, recentment Diputació de Barcelona va obrir una nova línia de subvenció per a la modernització dels polígons, en la qual hi tindria cabuda aquest projecte de construcció de la rotonda que facilitaria de veritat moltíssim l'accés al polígon de la Masia des de la Nacional 340, que per altra banda és un projecte pel qual, com sabeu, es porta lluitant durant pràcticament 10 anys per aconseguir-ho. Així doncs, amb aquesta nova convocatòria d'aquests programes complementaris de diputacions és possible encara aquest projecte que, com sabreu, té un cost bastant alt. En tot, el requisit indispensable, òbviament, per poder optar a la subvenció és que els terrenys que es veuen afectats per la futura construcció de la rotonda tots siguin de titularitat municipal. És per això que s'ha aprovat aquest projecte d'expropiació i, com a conseqüència, cal dotar pressupostàriament mitjançant crèdit extraordinari que puja de 1.500 euros, el qual, com ha dit el senyor secretari, es proposa finançar-lo mitjançant romanent líquid de tresoreria. Gràcies. Gràcies, Raül. Algun comentari al respecte? Punt. Endavant. Bona tarda a tothom. Primer ens hauria agradat que ens expliquéssiu bé el ple per què la urgència. És a dir, l'hem votada però no he explicat el per què. Ho ha apuntat una mica el Raül, ara, el tema d'una subvenció. Nosaltres sabem, ens ho has explicat fa un parell de dies, i estaria bé que abans de seguir amb el ple que expliquéssiu per què la urgència d'aquest ple. Aquest és el primer punt que hem votat al principi i, per tant, ja fa 2 dies us vam fer la consulta de quina és l'hora que us aniria més bé per fer el ple. Vau dir que a les 5 de la tarda
i a més us vam explicar la urgència perquè era per presentar-se a la subvenció de Diputació, tal com ha dit ara el Raül, però és que a més això ja ho vam parlar l'altre dia. Només volem que ho expliqueu al ple. Hi ha gent del públic que no sap per què la urgència d'aquest ple. Com que amb vosaltres ja ho vàrem parlar, no s'ha explicat perquè ja ho sabíeu. I el Raül, ara fent referència a la modificació de crèdit, ha fet referència perquè una cosa sabuda, parlada i consensuada amb vosaltres. Consensuada, no? Parlada, sí. Ens vam adaptar tots a l'horari que vau dir vosaltres, perquè hi ha hagut gent que ha hagut de canviar també coses personals. Com nosaltres, la idea inicial vostra, la vostra proposta va ser avui a la 1 del migdia. Evident, nosaltres tots treballàvem a aquesta hora, inclús es va demanar canviar de dia, se'ns va dir que no, és a dir, s'ha consensuat una miqueta, no tot, una miqueta. Res, volíem que ens expliquéssiu el perquè de l'urgència, el perquè de les dates tan ràpides, tot plegat, no voleu explicar, no passa res, seguim amb el ple. A veure, seguim evidentment amb el ple perquè això al llarg de tota la sessió es veurà justificat amb els punts de l'ordre del dia. Però insisteixo que es va pactar l'horari de la urgència i el motiu amb els regidors. Amb els regidors, que sí, no, és que no t'estic dient el contrari de tot això, no m'has entès. Només t'he demanat que el que ens vas explicar l'altre dia ho expliquessis ara, ja està. No voleu explicar, no passa res. Seguim. Bé, com que la majoria d'aquest ple va sobre el mateix punt, nosaltres hem decidit fer una intervenció que engloba la majoria dels punts del ple. Si us sembla bé, us l'explico ara i així ja ho donem per fet. La importància d'aquesta subvenció, que no heu explicat el cost, 1 milió d'euros, costa de creure que l'haguem de tramitar d'avui per demà. Tots els que hem demanat subvencions alguna vegada sabem que cal temps per preparar la documentació i fer els tràmits necessaris per demanar-la. És per aquest motiu que no entenem que hàgiu esperat fins l'últim moment per moure tot un seguit de feines, com per exemple l'expropiació de terrenys, per la qual es fa aquesta modificació de crèdit. Tampoc entenem que, havent-hi hagut un ple la setmana passada, no s'hagués pogut incloure el que avui tractem aquí. És a dir, la setmana passada ja sabíeu que el dia 12 de gener s'acaba el termini de presentació de la sol·licitud de la subvenció que voleu demanar. Segur que ens direu, perquè així ens ho va dir l'alcaldessa fa 2 dies, que fins divendres passat no vau saber que us la concedirien. Si realment només demaneu subvencions quan sabeu per del cert que us la concediran, és normal que ara haguem de córrer tots. Per altra banda, és curiós que sapigueu que us concedeixen una subvenció abans de demanar-la. Sigui com sigui, ens tornem a trobar en la mateixa situació que vam denunciar en el ple del passat 19 de desembre. Està tot dat i beneït. No, és per si us heu de dir alguna cosa, espero i ja està. Va bé, puc seguir. Molt bé, esteu atents, perfecte. Tot està dat i beneït i no ens doneu opció a cap aportació. Sabem de la necessitat de solventar el tema de l'entrada del polígon i de la seguretat de la trànsit de la Nacional 340. Ho apuntava també fa un moment el Raül. La rotonda, que és la solució que vosaltres heu pensat, ens porta una altra vegada, encara que no vulgueu, a la necessitat de parlar del POM, de parlar del projecte de polígons industrials i a parlar, en definitiva, del projecte del poble. Encara és hora que puguem seure tots junts i parlar-ne tranquil·lament. No ens cansarem de dir-ho. Tornem a denunciar la manca de temps per poder estudiar un tema prou important com aquest. Siguem seriosos. En un dia, perquè va ser ahir, és a dir, fa 2 dies, 2 tardes, tu ens vas rebre, ens vas explicar de què aniria el ple, però fins ahir no vam poder tenir documentació per poder-la començar a mirar. És a dir, no ens cansarem de dir-ho. Tornarem a denunciar la manca de temps per poder estudiar un tema prou important com aquest. Hem de ser seriosos, perquè en un dia no podem prendre la decisió de com es gasta 1 milió d'euros, encara que siguin subvencionats. Tenim molts dubtes de què passarà si la subvenció no s'atorga en el 100% del seu import. Si la Diputació, recordem que la Diputació és Estat i tal com estan les coses ara, poden passar moltes coses. Un cop concedida i comencin les obres, decideix que no hi ha prou diners o que senzillament la subvenció no arriba als terminis establerts.
ja que pel que es van explicar a l'alcaldessa l'altre dia, els diners els va avançant el poble i la Diputació, de mica en mica, va fent efectiva la subvenció. No, no he acabat, estava esperant que acabéssim. És que a vegades penso que si us heu de dir alguna cosa important i per això m'espero, no per res. Jo puc anar fent, això vol dir que no m'escoltes, que tu vas a la teva. Pots fer les coses alhora. Molt bé. Senzillament per acabar, ens hagués agradat que aquest tema ens l'haguéssiu explicat no fa 2 dies, sinó molt temps abans, perquè és prou important com per treballar-ho conjuntament. Gràcies. Francisco de la Cruz farà una intervenció. Jo faré una breu intervenció i a part intentaré ser bastant clar perquè entengueu per què l'urgència i per què s'ha produït, cosa que també hem de dir que no és la nostra manera de fer normalment i que també podem dir que si ho haguéssim pogut fer d'una altra manera ho haguéssim fet. Al desembre surt la convocatòria de polígons de la Diputació de Barcelona. Quan surt una convocatòria l'has d'estudiar, si pots presentar, com la pots presentar, si tens alguna cosa per fer. Llavors tu t'has de posar en contacte amb diferents tècnics, ja sigui de Barcelona, de la casa, per veure com estan tots els temes. Això és una. Surt al desembre, la convocatòria. Vam estudiar la convocatòria i vam veure que era pels polígons. La qual cosa podríem presentar-se amb alguns temes i tal. De sobte, l'Ajuntament d'Avinyonet i el seu alcalde concretament es posa en contacte amb nosaltres, devia ser mitjans de desembre, i diu, mira, ha sortit això. La nostra prioritat com a Ajuntament, parlo com a Ajuntament d'Avinyonet, no és fer la rotonda de Carme Molines. I els grups ens hem posat d'acord que estaria bé posar en marxa la rotonda del polígon de Sant Cugat, que us servirà per vosaltres i ens servirà per nosaltres. I nosaltres estem disposats a fer camí junts amb vosaltres perquè la subvenció que pugui haver de la Diputació doncs la puguem acumular. Primer, consulta dels secretaris, això és possible? Sí. Segon, es parla tant... Volia ratificar-ho, veus com és possible, no? Després, es fa les reunions a Barcelona, amb els tècnics, amb els polítics, es consulten, és possible, no és possible, van els secretaris, diuen, és possible. Això és quasi a final de desembre, ja estàvem aprovant el nostre pressupost. I després, doncs clar, això porta una expropiació, el primer que s'ha de parlar és parlar amb la gent del polígon per explicar aquella situació, parlar amb els propietaris dels terrenys per explicar el tema de l'expropiació i ha donat la casualitat, que a vegades no és així, que tothom està d'acord. Està d'acord per què? Perquè portem molt de temps on els treballadors i treballadores cada matí s'hi juguen la pell a la contínua per entrar. On portem molt de temps que les empreses tenen problemes amb el GPS perquè arribin els camions. Perquè s'instal·lin noves empreses, quan venen aquí a negociar, quan veuen l'entrada també es fiquen molts problemes. I per tant vam decidir, aprofitem l'oportunitat i aquest equip de govern, tot i ser vacances, demanant un esforç extraordinari al personal, al qual els vull agrair, hem fet tot el possible per fer aquests tràmits. I és senzillament el que ha passat. Llavors, si podem fer els tràmits, els podem complir com sembla que es compliran, doncs entrarem a les bosses de subvenció. I està parlat amb Diputació, com sempre, com totes les subvencions, tu pots dir, escolta, mira, perquè això, per l'altre, i saps, i et donen una idea, i t'orienten, i ens han orientat que l'únic indispensable per poder arribar a aquesta subvenció és que els terrenys siguin de titularitat municipal o, per altra banda, que estigui iniciat el procés. I senzillament és això el que ha passat. Ningú dels que estem aquí, que estem en vacances, teníem avui ganes de venir a les 5 de la tarda, perquè així vindrem aquí a l'Ajuntament, ens trobarem i aprovarem això. No, però entenem que l'interès general i l'interès que abans he dit de fer això doncs és prou important perquè avui ens trobem aquí i ho puguem aprovar. I aquesta és l'única i exclusiva raó de l'urgència i l'única exclusiva que ens movem nosaltres per veure si ho podem aconseguir d'una vegada. Per altra banda, quan tu dius el finançament, nosaltres tenim compromesos amb el Ministeri de Foment que ells la fan i... El ministre de Sanitat, oi?
La de Foment. No, amb el Ministeri de Foment. No, el ministre de Foment és el ministre de Foment i el senyor... No, però bueno, per nosaltres... Sí, però el senyor Niño, que és el secretari d'Estat, tenim el seu compromís de que ens paguen 400.000 euros d'aquesta rotonda. Per tant, si arribem a 800 només ens faltaran uns 400. També aquest projecte que està aprovat, si l'obra costa uns 800, tenim 400 que fica al Foment. L'altra banda estarà subvencionat el 50% per el polígon de la Masia, 25% per un cantó i 25% per l'altre. Que era com es financiava. Això no es veu així. No. Espera, jo vaig més enllà. L'únic és que, de totes maneres, nosaltres vam dir, posem 400 i 400, fem la rotonda. I quan es vagi desenvolupant el POU, és el que us vull dir, doncs automàticament torna al poble. Però és que això és així. Ni que nosaltres expropiem això ara, aquests 1.000 metres o 1.000 metres, no. No és que el poble ho paga i ho perd. El poble entrarà en aquests 1.000 metres quan es desenvolupi el polígon. Això són temes urbanístics que així és com funciona l'administració. I si ho consulteu veureu com és així. Per tant, nosaltres el que fem és ara, paguem l'expropiació d'aquests 1.000 metres, però aquests terrenys que queden a l'Ajuntament de Sant Cugat, després nosaltres serem part d'aquest polígon, amb aquests 1.000 metres. Si el percentatge que ens tocava era un 15%, doncs serà un 16 o un 17, això m'ho estic inventant. Al igual que els propietaris que tenien un 10 i ara perden aquesta part, els tenen un 8 o un 7. I això és el que s'està fent. I aquesta és la urgència. I el projecte de la rotonda portarà aquí 6 o 7 anys. Per tant, es pot consultar quan es vulgui. I a part hi ha un estudi de la Diputació que es van fer, que es va pagar la Diputació, quins són els passos a seguir per fer tot això. Que el va fer l'estudiant, que també està baix. Per tant, no ens estem inventant res, ni estem fent cap cosa nova. L'únic que estem intentant és aprofitar que tenim una subvenció, tenim el poble veí que renuncia a fer la seva rotonda perquè entén que aquella no li toqui i vol fer aquesta, i amb tota la bona voluntat intentarem que ens surti bé perquè d'una vegada per totes la rotonda aquesta estigui feta. Ni més ni menys. Anto, tens la paraula. Bé, dues coses. Primer, quan parlaves de terminis, que primer de desembre us assabenteu... És quan surt. Genial, és que primers de desembre, per què no ens heu avisat llavors que començàveu a treballar el tema i comencem a parlar conjuntament. Segon punt, és que o dimecres, no, avui som divendres, dimecres no ens hem enterat de la reunió o els números que ens ha explicat el Cisco ara no són els mateixos que vas explicar tu l'altre dia. Si més no, quan nosaltres ahir vam parlar amb el nostre grup, tots tres vam explicar una versió sense haver-nos-la comentat abans. Us l'explico per si realment vam entendre-ho malament, ens ho torneu a explicar bé. I no és ganes d'entendre-ho. Si no vam entendre malament, creiem que no, perquè vam ser tres que vam sentir el mateix, Montse, ens vas comentar que la subvenció era d'1 milió d'euros. Vam preguntar què rebria i ens vas dir el 100% de la subvenció. 1 milió d'euros no són 400 de Foment i 400... No ho entenem. Ens ho podeu explicar més bé? Perquè no ens vas parlar de 400 i 400 a cap moment. Ens vas parlar d'1 milió d'euros, 50% a Llonet, 50% Sant Cugat. Com que Sant Cugat és un poble inferior a 1.000 habitants, ens van dir el 100% va cap a Sant Cugat. Vale. Això no té res a veure amb això. Si ens ho podeu explicar. La pena és que si ens haguéssim vist abans, des del principi de mes, potser això ja estaria fet. A veure, aquí el tema és, el Cisco us ha explicat, vosaltres que heu treballat tant al POU, una cosa que pensàvem que això ja ho coneixíeu, ell us ho ha adelantat. Totes les negociacions aquestes... Totes les negociacions aquestes que s'han portat al llarg d'aquests anys amb el Ministeri de Fomento han sigut en base al POU. El POU estableix que el 50% de la rotonda l'ha de pagar el polígon de la Masia antiga i el 25% els dos sectors
que estan per desenvolupar, cadascú. Llavors, això és el que feia referència al principi al Cisco. La quantificació. En els valors que hi havia inicialment en el projecte estava valorada al voltant de 800.000 euros. Però això no estava actualitzat actualment als preus d'avui dia i tampoc no inclouen direccions d'obra, l'IVA canviat i per això nosaltres pensem que anirà al voltant d'uns 1 milió d'euros. Ha sigut el tema aquest. O sigui, una cosa són les dades que s'han anat negociant en Fomento i que tenim el compromís en principi de pagar el 50% ells, ens van dir, bueno, això s'ha de veure. I l'altre, el punt que ens trobem avui dia, que és la millor oferta que hem tingut fins ara. I per tant, encara que anéssim molt justos de temps, ens liem la manta al cap i lluitarem fins a l'últim moment per tirar endavant aquest projecte. Que no hem parlat? Doncs hem parlat en el moment que estàvem en disposició de poder parlar amb vosaltres i que nosaltres ho hem tingut clar. Hem fet això. I queda constatat total i absolutament la nostra voluntat de parlar, no aquest tema, sinó tots els altres temes que, tot i no governar conjuntament, perquè no heu volgut mai governar amb nosaltres sempre hem anat estenent la mà i explicant-nos totes les coses, tot el que heu demanat, tot. Cosa que no ha passat mai amb vosaltres. I per un exemple tenim aquesta càmera que està posada aquí, que va venir, es va presentar un dia aquí al ple de l'Ajuntament sense informar, sense demanar permís i sense res. I aquí la teniu. I esteu emetent per una web i a l'equip de govern i a aquest Ajuntament encara és hora que hagi de dir qualsevol cosa. Vosaltres sou els grans dialogants per excel·lència. Sí, digues. No has acabat? No, volia preguntar si t'ha quedat clar el de la rotonda. Perquè tu deies, perquè si no ens fan la subvenció, si no hi ha la subvenció, tots hi ha mecanismes que estan posats al pou per arribar a poder fer-la. Ens té la paraula. Aquesta voluntat de diàleg 2 dies abans del ple no és tal voluntat. I aquest tema de la càmera, quan la vam posar, ja us vam dir que els nostres serveis jurídics, i si voleu podeu confirmar amb els vostres serveis jurídics, ens van confirmar que no havíem de demanar permís al ple. Senzillament, l'únic que havíem de fer era comunicar-ho. És el que vam fer. Vam plantar la càmera, vam explicar què faríem i vam comunicar que es faria. No, cara dura no. Senzillament, com fa tothom. No hem de demanar res. Senzillament havíem d'explicar què faríem. El ple és públic, el pengem a les nostres xarxes, com ho podríeu fer vosaltres. És totalment públic. Que és molt trist que ho treguis això així, aquí, sense... Bé, ens assenyirem a l'ordre del dia. Perdona, Montse, ni estem apurats, ni molt menys estem apurats, ni és trist, i demanaria, sisplau, respecte a la institució que estem, que és l'Ajuntament. Per favor. Perquè t'estàs enfotent, se t'estàs rient. Demanaria que, com a mínim, siguéssim seriosos tots plegats al temps que estem aquí dintre. Després, fora, fem el que sigui, però mentre estem aquí dintre, sisplau, tots plegats. Segurament, tu pots pensar d'aquesta manera, com ho has dit, i nosaltres podem tenir la nostra. Segurament no són iguals, però igual que tu dius per què no ens ho expliqueu, doncs també us podríem dir per què no ho consultàveu, per què no ho dèieu. I segurament tu tindràs la teva part de raó i nosaltres la nostra. L'únic que et demano és respecte a l'alcaldessa, respecte a l'Ajuntament, i cadascú tinguem les nostres opinions i diguem el que hagin de dir. Doncs sense riure, gràcies. Bé, ens sentim a l'hora del punt del dia, que és l'aprovació del romanent de tresoreria, la modificació de crèdit. Per tant, passaríem a la votació. És la modificació de crèdit 14-2017. Passaríem a la votació perquè ja està parlat el motiu i ens hem estès més en altres punts que formen part de l'ordre del dia. Vots favorables?
Vots en contra? Abstencions? S'aprova per 4 vots favorables i 2 abstencions. I 3 abstencions. Passem a l'aprovació inicial del projecte de taxació conjunta de l'obra. Els acords són aprovar inicialment el projecte reparcel·latori, el projecte expropiatori amb la modalitat de taxació conjunta redactat per l'arquitecte senyor Manuel Márquez Poncela per l'execució de l'obra del projecte de construcció de la rotonda per l'accés al polígon industrial de Masquia. Segon, exposar al públic aquests acords mitjançant la inserció de l'anunci a la butlletí de la província, un diari de difusió de la comarca, tauler d'anunci de la corporació i de tauler per un termini d'un mes comptador des de l'endemà de la inserció del darrer anunci al efecte que tot interessat pugui presentar les al·legacions, suggeriments i reclamacions que consideri oportunes. En especial, les que facin referència a titularitat i valoracions, amb el benentès que si no se presenta l'acord d'aprovació inicial esdevindrà definitiu posterior a la seva publicació en el fòrum. I tercer, notificar literalment, mitjançant trasllat literal, el corresponent full d'aclarament a tots els titulars de béns i drets expropiats que constin en el projecte, així com els criteris de valoració perquè puguin formular les al·legacions en el termini d'informació pública. Podem manifestar la seva disconformitat amb el full de ruta. Gràcies, senyor secretari. Bé, ja hem parlat bastant sobre el tema de la rotonda, perquè per tant no ens estendrem. Aquí fa referència a la taxació, al projecte de taxació de l'expropiació en els propietaris, que són 3, dels terrenys que afecten a la construcció de la rotonda. Algun comentari? Ja també ha quedat explicat, no? Doncs vinga, passaríem a la votació. Vots favorables? Vots en contra? Abstencions? S'aprova per 4 vots favorables i 3 abstencions. El següent punt de l'ordre del dia és la ratificació de la resolució d'alcaldia 173/2017 de 19 del 12 del 2017 d'aprovació d'urgència del Pla Econòmic Financer. Senyor secretari, sisplau. L'acord és ratificar la resolució d'alcaldia 173/2017 de 19 de desembre, per qual s'aprovarà el Pla Econòmic Financer pel període 2017-2021. Raúl Casado, com a regidor d'Hisenda, sisplau. Bé, gràcies de nou, Montse. Com ja vaig comentar en el ple de març sobre la liquidació del pressupost, el fet de darrerament haver activat sovint del romanent líquid de tresoreria, sobretot per tema d'inversió, això provocaria que es trenqués la regla de la despesa i per tant no es complís amb l'estabilitat pressupostària que marca l'article 12 de la Llei Orgànica d'Estabilitat Pressupostària i Sostenibilitat Financera. Per tal de corregir aquest fet, ha calgut tramitar i aprovar, com ja vaig comentar, un pla econòmic financer, que és el que portem avui a ratificació, per tal de tornar a complir amb aquests indicadors econòmics que he comentat en el termini d'un any. De tota manera, comentar que a grans trets i resumint molt el que ens diu el pla econòmic financer, que té molts números, evidentment, i penso que és important a destacar, és que no hi ha una situació de dèficit estructural, diguem-ne, fet que en el cas contrari sí que seria preocupant per l'Ajuntament, ja que, com he comentat abans, i sobre els antecedents d'aquí la proposta del ple, el que s'ha fet és activar de romanent líquid de tresoreria, diguem-ne, entre cometes, de gran qualitat, ja que la majoria el té disponible a caixa l'Ajuntament com a tal. Gràcies. Gràcies, Raúl. Algun comentari al respecte? No? Doncs passaríem a votació. Vots favorables? Vots en contra? Abstencions? S'aprova per 4 vots favorables i 3 abstencions. El següent punt i darrer de l'ordre del dia és l'aprovació del contracte d'arrendament de terreny per l'aparcament de les autocaravanes. Els
l'àrea d'aparcament de autocaravanes. Gràcies, senyor secretari. Bé, aquest punt també us ho vam comentar a la sessió que vam parlar l'altre dia. L'hem inclòs aquí dintre, també, perquè l'hem signat aquesta setmana i, per tant, es tracta d'un arrendament de la part només d'autocaravanes dintre d'un projecte que ja fa anys que anem parlant a través del Consell Comarcal i que ara, juntament amb la passarel·la que s'està acabant en aquests moments, ens ajudarà a tenir l'entrada del municipi una mica més ben arreglada i per altra banda a tenir més bons serveis, tant pel que fa a transport públic com la parada d'autobusos, com per l'aparcament d'autocaravanes, com per tot el tema de seguretat de les persones, que és una prioritat d'aquest municipi. I aquest conveni, aquest contracte d'arrendament ens ajuda a anar vestint tot aquest projecte. Res més. Algun comentari al respecte? Sí. Antó, tens la paraula. Tens la paraula. Gràcies, Montse. Que per cert, Cisco, em coneixes i saps que mai faltaria respecte a ningú. Mai. Em coneixes de sobres. Dit això, dir-vos que estem totalment d'acord i a favor de promoure el turisme. Un turisme sostenible que ens permeti ensenyar les peculiaritats del nostre poble. Està molt bé que el Consell Comarcal pagui les obres d'un aparcament que heu comptat, però heu comptat el cost que representa pel poble aquest aparcament. L'alcaldessa ens va comentar que el Consell Comarcal pagaria 14.000 euros amb l'obra. Està molt bé, són uns diners que ens estalviem nosaltres, tot i que tots els diners que el Consell Comarcal paga són impostos que nosaltres hem pagat abans, és a dir, que reverteix el que hem pagat. Això està bé, està molt bé. Però heu comptat el que costa cada mes això pel poble? És com una mica una butxaca foradada. No només són els 2.760 euros anuals més IVA de lloguer del terreny. També cal comptar tot el manteniment que suposarà de neteja, de jardineria, de llum, d'aigua, de clavegueram, d'assegurances, perquè se suposa que hi haurà d'haver una assegurança d'alguna cosa per si algú es fa mal o... Vaja. Amb aquest aparcament d'ingressos no n'hi haurà. No hi ha cap contrapartida econòmica, més enllà d'algun cafè a l'agro, un bany a la piscina o un dinar al cafè del poble. Tinguem present que deixen més diners al poble tots els ciclistes de cap de setmana que no pas les autocaravanes que puguin venir. I això, que els ciclistes no tenen ni un trist aparcament per a les seves bicicletes, un aparcament segur. És a dir, dit de passada, ja que estem tan prestats a dialogar, us emplacem a estudiar conjuntament aquest punt. Si el terreny on voleu instal·lar l'aparcament per a autocaravanes fos municipal, ens podríem estalviar com a mínim el lloguer que heu decidit pagar durant 10 anys. 10 anys. En tot el poble no hi ha un terreny municipal on poder instal·lar un aparcament d'autocaravanes? O és que un cop fet l'aparcament allà on el teniu... No acabem. La saps que ho tinc escrit i no em perdo, o sigui que m'aturo i segueixo després. Ja, però tu que parles de respecte... M'entens? És a dir, no hi ha un espai alternatiu que heu de pagar durant 10 anys un aparcament. Un espai municipal no el tenim. O és que un cop fet aquest aparcament ja teniu pensat alguna cosa més al costat i encara no voleu dir-ho. Perquè la imaginació és gran. Per acabar, aquest punt també està relatiu a Naït. No hi ha hagut per part vostra cap interès de consensuar-ho abans amb nosaltres, el contracte està signat, l'esplanada ja està a punt
I aviat se suposa que començaran les obres, és a dir que això ja està dat i beneït fa molts dies. Que per cert, una pregunta, curiositat, tan urgent és aquest punt que cal entrar-lo en un ple extraordinari urgent? Ja sé que em mires com em mires perquè t'ho vaig comentar l'altre dia. Seguim pensant el mateix, no és un punt tan urgent que pot anar al ple ordinari, sinó quan arriba al ple ordinari està buit de contingut. Gràcies. Gràcies, Àngel. A veure, com hem dit, aquest és un projecte conjuntament de comarca, del Consell Comarcal, us ho vaig explicar l'altre dia, però entenc que vosaltres voleu que ho expliqui davant de les càmeres en públic. Però els regidors ho sabeu perquè jo... Un moment, sisplau, ara tinc la paraula jo. Quan us voleu la paraula, la demaneu. Us vam dir que era un projecte global de turisme, de comarca, però més enllà de la comarca, de la província de Barcelona, a través de la xarxa de promoció de turisme de la Diputació de Barcelona. Hem de tenir la mirada llarga. No podem pensar una cosa petita que fem nosaltres aquí en un municipi, quins beneficis concrets i particulars i directes ens tindrà a cada un dels petits municipis. No és aquesta la lectura. La lectura és: es treballa en xarxa i es rep en xarxa. Hi haurà gent que aniran a l'aparcament d'Avinyonet o que van a Vilafranca i que pot ser que vinguin aquí a consumir altres serveis. Per tant, hem de tenir la mirada llarga i veure en global, que no vol dir que directament el municipi rebi, que en rebrà de beneficis econòmics, sinó globalment. Per això es subvenciona a través del Consell Comarcal, però a Diputació, perquè ells tenen la mirada aquesta llarga i hem de sumar tots. Per això sempre s'ha de fer convenis, no en Consell Comarcal i Diputació, sinó en tots els municipis, per anar buscant la globalitat i sumar. I encara que no sigui directe, algunes coses no siguin directes, seran indirectes, els beneficis. Directament, la promoció econòmica del poble, a les botigues del poble, al forn de pa, al cafè, a l'agrobotiga, a la piscina, i pot ser que en algun altre moment gent que es pugui arribar a animar a fer algun altre, a ampliar el seu negoci. Per tant, és una promoció econòmica global del poble, a través d'un turisme sostenible. La situació és privilegiada perquè queda molt a prop de la carretera nacional 340 i nosaltres ens hi hem tancat les banyes per buscar aquest tipus d'emplaçament que realment pogués resoldre, pogués ubicar d'una manera molt adequada les autocaravanes, sinó resoldre també tot el tema de la passarel·la i l'entrada del municipi. Això us ho vam dir, us ho tornem a dir i ja més coses no sé com explicar-ho. Si ho voleu entendre bé, si no, doncs ho sento. Si no, podem tornar a explicar. No hi ha problema. Cisco, volies la paraula? No? Anto, alguna altra paraula més? L'Ernest, ens assenyim en el d'això perquè si no ens en marxem. El tema del contracte d'arrendament del terreny sobre arranjament d'autocaravanes. Ens centrem en aquest punt. Sí. Gràcies. Digues, sisplau. Bona tarda. Jo volia dir que està molt bé que diguis que es digui que es faci aquest pàrquing de caravanes com ho veu dir. Jo penso que és un pàrquing de xalles. Perquè jo soc acabat que tinc caravana, jo vaig a 340, veig un cartell que s'haurà de posar a 340, a 350 metres, gireu a mà dreta, seu cases agrícoles, i a 150 gira i trobeu un pàrquing de caravanes. Què faria jo? Perfecte, jo arribo allà, pum, aboco i me'n vaig. No sé. Jo veig una mica fora de puesto. A l'entrada, al costat d'un edifici al no-res, entremig de dos edificis sense arbres, no? Has comentat que no feia que digués arbres tampoc era, no? No prendríem arbres tampoc, clar. És una mica sol, solitari, una mica de l'oeste. No
sé, llavors el trosso i sobretot no és que hi ha llum, hi ha aigua, és que és perfecte per fer-hi qualsevol cosa, el no, és que no sé, comptaré les caravanes que venen aquí i les caravanes que vindran i ho faran bé, perquè el control d'aquí està al control zero. Quantes vegades, no sé, jo ho veig així, pel meu punt de vista. Jo opino el meu i veig que això és a part de ser una butxaca foradada, és un mal gasto. No sé, jo ho trobo això. Ja està. Bé, en tot cas és una opinió particular. En tot cas, aquí no estem treballant el projecte de l'autocaravana, sinó el contracte d'arrendament. Per tant, per això no existia. Quan tinguem el projecte damunt la taula, doncs ja en parlarem. Bé, Sí. Raül, sisplau. Una mica en resposta a tot el que s'ha dit. Sí, clar, evidentment que pot ser un lloc on la gent hi pari a botir coses, però també pot ser al cafè o pot ser un altre lloc. Tampoc el que podem fer és conscienciar la gent que no ho faci, tampoc és tasca nostra. I l'altre, sí que evidentment és una butxaca foradada, com dieu, és deficitari per l'Ajuntament, que hi ha tantes coses que si no faríem res com a Ajuntament. Tampoc hem de veure que cada cosa que faci l'Ajuntament rebé un benefici no, vaja, una part de diners que assumeixi el cost, és que si no hi havia moltes coses que les tancaríem o no les faríem i tampoc com a entitat pública no podem fer això. Gràcies, Ramon. Algun comentari més al respecte? No? Anto, vols comentar alguna cosa? Endavant. Jo, sabeu, em comenceu a conèixer i comenceu a saber que soc una mica pesada. I el terreny? No tenim un terreny municipal per intentar rebaixar costos? És a dir, evidentment que l'Ajuntament ha de fer coses que a vegades són deficitàries, ho entenem, però com a mínim, rebaixar al mínim aquestes despeses. Segur que si busquem trobarem un espai on poder fer-ho, que no s'hagi de malestar un lloguer. Sí, dues coses. Primer, el lloguer, com veuràs, són 2.700 euros anuals. En tot cas, nosaltres lloguem terrenys, però també ens en lloguen a nosaltres. I amb el terreny que tenim al polígon, que està llogat, ha estat 2 anys menys, ara està llogat, doncs paguem tant això com paguem el lloguer del magatzem, entre altres coses. Que ens agradaria pagar lloguer o no? És molt discutible, però evidentment si ho diguéssim nostre seria molt millor. Però el que m'estranya és que si mireu el Pla General, el POU, la pastilla aquella és una pastilla que està com a equipaments. I no tan sols està com a equipaments, sinó que esperem que en un futur aquell equipament és equipament municipal. O sigui, és el sud 11, sud 12, no sé el número del sud, el de Covides, que quan es desenvolupi, doncs, Cipates i tot aquell tros, tant igual que el Miguller, seran de l'Ajuntament. Això ho hem explicat alguna vegada. Si em sembla que si heu mirat el POU, ho sabeu perfectament. Per tant, no estem invertint en un terreny d'un particular, d'un altre. Estem invertint, com ha dit l'alcaldessa, ho ha explicat a futur, en un terreny que serà de l'Ajuntament. I que serà de l'Ajuntament i, per altra banda, amb els ingressos que tenim d'altres terrenys que són de l'Ajuntament, que després no seran, ho estem sufragant. Per tant, lo comido por lo servido, i anem fent projectes de millora al municipi. Bé, passaríem doncs a votació. Vots favorables, amb abstencions, vots en contra. S'aprova per 4 vots favorables i 3 vots en contra. Bé, arribat a aquest punt, aixequem el ple. Bon cap d'any. Que tingueu molt bon